l'any 2016 i el 2019, i també és veritat que l'any passat van perdre la final contra el Real Madrid per 1-0. Per tant, aquest any segur que el Barça de Pol Planas vol tornar a posar les coses al seu lloc. Davant, l'equip xipriota, el Pafos. Què podem dir? Pafos és una ciutat xipriota, evidentment, joc turístic. El seu primer equip juga a la primera divisió de Xipre. El primer equip de Pafos també tenia a tots els equips i a tots els jugadors, amb molt respecte. I bé, veurem què ens depara aquest partit. Ja han sortit del terreny de joc, com deia el nostre analista en el dia d'avui, aquestes jornades aquí a De Cap, Pafos, l'equip xipriota, que en parlarem, eh? En parlarem d'aquest equip que, el, diguem, el professional es va formar el 2014. Sau, el davanter a punt de fer el que serà l'inici d'aquest partit de l'estrena del Barça, el Barça que està al grup B, juntament amb el Pafos, el rival d'avui, el Betis i la Real Societat. A grup A tenim l'Aquatel, que ha guanyat a l'Espanyol, una sorpresa que podríem dir, Girona i Real Madrid. Per cert, Girona-Real Madrid serà el proper partit que podran veure en el dia d'avui, després d'aquest més endavant, al vespre, després d'aquest Barça-Pafos. L'àrbitre del dia 8, David Caro Gallardo, els assistents Unai Ballesteros, Mouad Almi, comença el part nostre. Pel que fa al Barça, suposo que els espectadors els donarà, doncs, en Shane Kluivert, òbviament, el fill, el petit, tenim el que va jugar a València l'any passat, però tenim en Shane Kluivert aquí amb el Barça, algun jugador més, a més, i parlar també una mica de les característiques d'en Shane Kluivert, i algun jugador més a tenir en compte per l'equip blaugrana? A veure, tenir en compte tots, perquè tots estan ja al juvenil del Barça, per mi són d'un perfil boníssim. Si haguéssim de destacar algun jugador, podríem destacar Toni Fernández, el dorsal 17, un jugador amb molta classe, juga d'interior esquerrà, bon pilotero. Podríem destacar Òscar Llistau, el punta. Sí. Podríem, atenció, que hi ha una aproximació per part del Pafos, però molt contundent en la defensa, tot i que xiurarà falta l'àrbit Caro Gallardo, com deien, una falta esquerra de la defensa blaugrana, mentre era el primer atac amb cert perill del Pafos. Estem veient ara la repetició, es queixava el jugador número 16, en Rodríguez, dèiem, també un jugador a tenir en compte en aquesta jornada del dia avui, en aquest partit. Falta claríssima, jo crec que l'Osaka, el central a l'esquerra del Barça, es precipita en acció per aguantar, per no treure la cama, una falta claríssima. Santino Raposo, preparat amb el dorsal número 22 d'aquest Pafos xipriota, que quan diguem temps doncs parlarem una miqueta de l'exotisme d'aquest equip, d'una localitat xipriota força turística, força única, que ja és la seva segona participació en aquest De Cap. Amb l'esquerra buscant l'àrea petita, bon refús de la defensa del Barça, tot i que la pilota continua viva, alta, i el refús contundent cap a fora, pilota fora, no volem problemes pel que fa pel Barça. De moment portem un minutet, 0-0 aquí en el partit nou del que fa l'equip blaugrana. Recordem, l'equip del grup B, el partit del grup B entre l'Aquatel i l'Espanyol, grup A, ha guanyat l'Aquatel, i això complica molt les aspiracions de l'equip periquito. Sí, i tant que complica. Tenim en compte que, a veure, expliquem una opció en aquest torneig. Hi ha dos grups de quatre equips i el primer classificat, sense quarts, sense semis, directament, el primer que quedi a la fase prèvia jugarà a la final contra el primer. I així, doncs, el segon jugarà pel tercer i quart lloc i així fins al setè i vuitè lloc. Bé. Ha rebut una patacada aquí al lateral dret, en Landry. Ens agafen aigua de la Índia, que diuen que és miraculosa. De petit no t'ho diuen, tu, això, aigua de la Índia. Sí. Doncs mira, estan... Hem de dir que la temperatura, doncs, és d'uns 30 graus, cal afegir la sensació de xafogón, anem cap a 33. Home, és complicat. Jo he estat 5 minuts entrevistant el Lluís Carret i he suat, doncs un vull imaginar els nanos, doncs el desgast físic que tindrà, i a més, amb un torneig tan curt, amb partits continuats. Recordem que els partits són a 35 minuts cada part, 35 la primera i la segona, perquè, clar, aquests nanos juguen un partit cada dia. A veure, és veritat que porten molts jugadors, però també és veritat que estem en fase de pretemporada. L'objectiu claríssim, a part del resultat, són les càrregues de treball, el treball físic. Tenim també com a important, doncs, agafar ritme de competició, trobar aquestes petites societats dintre del camp, amb els companys. Pensa que en aquesta juvenil s'ajunten diferents edats. Els que pugen de cadet, els que ja porten algun any el cadet, o sigui, el juvenil, i es poden barrejar dos o tres edats. De fet, el Barça avui porta 8 cadets. Ni més ni menys. O sigui que és una barreja d'edats que comporta, doncs,
Bé, una adaptació i un ritme que s'ha d'anar agafant a poc a poc. I aquestes edats es noten molt, no? Quan érem petits i jugàvem i tu tenies 14 o 15 i jugàvem de 17-18, ho notaves moltíssim, aquests 2-3 anys que després no són res, però aquestes edats poden marcar molt, sobretot molt en el sentit físic, no? I l'aprenentatge que han portat. Surt en pilota tocant-la, made in Barça, amb el risc que això suposa, però la sortida molt neta, molt bona, tot i que recupera el Pavos enmig del camp i torna la pilota en possessió del Barça. Sí, fixa't, per exemple, aquest dorsal 6, Pedro Rodríguez, internacional ex del Granada, és un jugador que encara està per fer-se, encara està al forn, diguéssim, a nivell físic. És aquella edat juvenil, en 2-3 anys els jugadors s'acaben de fer, però sí que avui mateix contra l'equip xipriota doncs veiem una diferència física perquè segurament els xipriotes porten tots jugadors juvenils. Bé, de totes formes el Barça amb el talent i la qualitat que té doncs pot ser protagonista i pot ser superior a l'equip de Xipre. Busca la pilota del Pafos, de fet intent amb el seu davanter, intentava ara mateix el número 16, en Rodríguez, el català que demanava falta, però no hi ha hagut res, però diguem, les aproximacions amb més perill de xipriota, no hi ha un dominador clar quan portem pràcticament 5 minutets de partit i de moment el Pafos demostrant que té segona participació de cap aquí a Pineda de Mar. Doncs proposta molt ofensiva la del Pafos, apretant amb aquest bloc alt, marca fixada, 1 contra 1, tot el camp, i aquí el Barça doncs ha d'intentar superar. De quina forma pot superar aquesta pressió? Bé, a través del tercer home, que es parla molt sovint al Barça, és jugues amb un jugador de segona línia per deixar de cara, amb una conducció, amb una paret, o també es pot utilitzar, per què no, el joc directe, buscar una passada al punta perquè pugui deixar de cara, o fins i tot a l'espai, no? Bé, són situacions que el jugador del Barça es trobarà molt sovint perquè està clar que el Barça mai rifarà la pilota, sempre sortirà jugant des de darrere i s'ha d'acostumar a superar aquest tipus de pressió. Havia rebut de Raposo en Guillem la patacadeta amb el braç, es queixava, no surt res de l'àrbit d'avui, David Caro Gallardo, com dèiem, el Barça intenta ara, com explicava el nostre analista tècnic, el crac, el manga, doncs que el Barça necessita associar-se, el Barça necessita doncs buscar aquest tercer home per desempallegar-se de la pressió que de moment està donant força rèdit a l'equip xipriota del Pafos. Ara intentant ara passar, aquí tenim el número 11, en Shane Kluber, el fill d'en Kluber, per banda esquerra, que combina ara cap enrere, el número 15. Sí, Shane Kluber juga a cama canviada, internacional neerlandès, és un jugador amb qualitat, és bastant intermitent, és un jugador que potser no apareix en 3 minuts, però si apareix te la lia. És un jugador amb un físic també, mira, aquí el tens, el dorsal 11, doncs d'aquests extrems ràpids, elèctrics, bon perfil com a extrem. Que desequilibra, Exacte. En Berg, que tant li agrada l'entrenador del primer equip al Barça. Desequilibri, que és molt important, perquè amb aquests molt ben plantats, com és el Pafos, un equip que té jugadors doncs catalans, espanyols, de Portugal, de Bèlgica, britànics, d'Ucraïna, de Bulgària, Lituània, és a dir, que és pràcticament una nació, una nació de les Nacions Unides, aquest Pafos, que, com deien, és un equip que es va formar el 2014, que fa 7 temporades pràcticament va assolir la primera divisió xipriota, quan ja intentava una pilota en profunditat sense conseqüències del Barça, amb aquest futbol directe, doncs que si no surt una cosa, doncs prova amb una passada llarga, ho intentava lateral dret en l'Andri des de banda dreta. El que dèiem, el Pafos, i que doncs l'equip Mater, l'equip del primer equip del Pafos, va assolir les semifinals de Copa com a màxim èxit, però que està apostant, i en calés, el president és un magnat rus que ha apostat i ha aparegut aquí, ja va venir l'any passat, va fer un molt bon paper, de fet va fitxar el jugador que ara està intervenint, l'Eric, que estava al Girona, i el va fitxar, que estava participant aquí, i se'l mando cap a Xipre. És a dir, que és ambiciós, sobretot en categories inferiors, buscant doncs nodrir-se de jugadors que de cara al futur li poden servir al primer equip. I tant, el primer equip a la primera divisió de Xipre, i per què no, un jugador que... Alerta, això ja no ens agrada tant, Aquest pique que hi ha hagut entre en Santino i el jugador del Barça, l'Iker Gillian, doncs el joc. Aquí el tenim, aquest cop de cap que li ha donat a la cuixa el Jofre, en Santino, que estava doncs, per la falta que havia rebut. Aquí no passa res. Recordem que aquí l'important i els quatre tòtems són el fair play, Exacte. La formació acadèmica, l'humilitat,
són ja el treball en equip. Ja el treball en equip. Per tant, sí, un exemple. És una edat per treballar aquest valor del fair play i de la humilitat. És una edat on el jugador fa el canvi, acaba l'edat d'adolescència i no és fàcil. Ho hem passat tots per aquí i és una de les feines que té extres, no? El míster, en controlar doncs, aquest temperament, no? del jugador, perquè d'una banda li estàs demanant caràcter, personalitat, atreviment i d'una altra banda doncs, al mateix temps li estàs demanant la calma, no? i la pausa. I clar, això són dos aspectes quasi que xoquen, no? frontalment. Ara l'Iker Rodríguez molt valent a mans amb una sortida del porter del Barça, que combina amb en Rangel, però continuen les dificultats per treure la pilota, per desempallar-se de la pressió que està exercint el Pafos i costa triangular amb la pilota el Barça, que haurà d'associar-se i haurà de treballar de valent si vol treure's de sobre aquest domini. Com aquesta nosa que li fa l'equip xipriota durant el partit. Mira, aquí en aquesta situació el central el que pot fer és, com ha fet ara, buscar una passada entre línies, filtrant, però l'altra opció, atents. El xut és de fora! Doncs s'ha anat desviat el xut amb cert perill, el primer xut en perill de Rodríguez. El davanter del Pafos, que a punt ha estat de sorprendre el porter Iker Rodríguez d'aquest Barça, que com dèiem, haurà de picar molt per poder endur-se el partit en el dia d'avui. Sí, potser més positives per l'equip xipriota cap al Barça. Està fent una cosa l'equip xipriota que no aconsegueix el Barça, que és jugar camp rival. De moment molt igualat, a punts. I bé, bona ocasió per... I molt present el davanter, el Iker López Rodríguez, aquest jugador que va començar a l'Adam, el Granollers, que és de Vidreres, és a dir, que va molt a prop, que ara està militant a les files d'aquest equip xipriota i que ha tingut moment la primera oportunitat, quan portem 10 minutets de partit, doncs la primera oportunitat clara per l'equip xipriota. Bé, el que dèiem, abans, quan el Barça està rebent o patint aquesta pressió alta, 1 contra 1, el que ha de fer és moure la pilota ràpidament de cantó a cantó, utilitzant sempre el seu porter que està lliure, de marca. És un jugador més, ara és un jugador més, per intentar trobar una situació de superioritat. Si no aconsegueix, doncs un dels centrals que pot sortir, si mous la pilota amb una certa llibertat, ha d'intentar dividir i buscar doncs, algun jugador de segona línia del Pafos per captar la seva atenció a temps. Sí, ara la contra del Pafos per banda dreta. Ho intenta, es pot plantar sol el jugador, que intenta el xut. Iker! Una altra jugada de força perill. Ha estat Crot. I ha pogut aturar Iker en aquesta arribada. Una segona. El jugador de Lituània, el que ho provava, també molt present en el nostre jugador de Vidas, en Rodríguez, com també en Crot, el que acaba aquesta jugada de cert perill per banda dreta. De moment, mereixedor d'alguna cosa més, l'equip xipriota. Ara ho intenta el Barça, la passada en profunditat que no arribarà a Gistau, el davanter el dia d'avui. Ara ho intenta la pressió en Shane Kluivert. Però d'un altre cop, el jugador lituà que es queixava d'una falta, però recupera el Barça, que necessita una mica més de ritme, d'associació. I sobretot, com deia el nostre analista, el Manga, combinar, tocar i tocar, però clar, això és molt fàcil de dir, però molt difícil de fer amb els peus. Sí, sobretot es necessita mobilitat, com bé deies, Òscar, a camp rival i... Una mica estàtic, no? Més velocitat en el joc, molt estàtic, veus, no hi ha ritme. Aquí, si vols moure la defensa rival, has de moure la pilota, si no, al final estàs molt còmode defensant. Línies juntes, amb ajudes constants, i sempre que el resultat sigui empat a zero, a nivell psicològic l'equip rival estarà fort. El control de Shane Kluivert, pilota enrere, però, perquè està molt ben parada la defensa i tots els jugadors ara que han reculat per defensar la porteria de l'equip xipriota. Un total al Barça per banda dreta, intenta doblar l'Andri, que és qui recupera aquesta pilota. Aquí el tenim ja recuperat de la patacada que ha rebut a l'inici del partit. Però molt ben plantada la defensa, tot i que l'Andri està disputant aquest valor. Aquesta pilota intenta la profunditat. Corner. I finalment serà corner. Intentar una jugada en profunditat en l'Andri, ho ha assolit. I ha tret el primer corner del partit a favor de l'equip blaugrana. Aquí tenim el nano l'Andri, que com dèiem havia rebut aquesta patacada. Suant de valent perquè la xafogó doncs, és forta. Es presenta uns dies doncs, càlids, com ha de ser en aquest tram final del mes d'agost. Aquest corna sí, farà jugar, tenta la pilota al punt de penal, buscant a veure si hi havia alguna jugada assajada, però no ha estat directament al punt de penal, i la pilota que acaba, quan tens un corna i acaba la pilota al teu porter, malament rai. Sí, també és veritat que en aquesta fase de pretemporada, per defensar la feina del míster, és difícil treballar l'aspecte d'estratègia, pilota aturada, perquè tens una barreja de jugadors que saps que molts d'ells tornaran als seus equips. Ja hem dit, porta 7-8 cadets que no
no inicien la temporada amb l'equip juvenil. Llavors, segurament no s'ha treballat gaire. Bé, hem vist a Landry pujar per banda dreta. La primera pujada. La primera pujada, i és una de les vies que té aquest Barça per fer mal. Aquesta incorporació al lateral per buscar aquesta superioritat numèrica. Però per trobar la superioritat numèrica has de moure la pilota, circular d'un cantó a l'altre constantment i amb molta velocitat per trobar precisament un 2 contra 1 a una banda o a l'altra. I aleshores el Carles, el número 7, que és el que està jugant també, estem per banda dreta, doncs obrir-li el camí a l'Andri, perquè si no tu paranyes, diguem que dificulta una mica el camí, o portar-se a la defensa per deixar-li l'autopista al bo del Landry. Sí, al final, bueno, és una situació que han de controlar els dos jugadors. Sent una superioritat numèrica, al final un per fora, un per dins, és generar aquesta situació a través de la circulació ràpida de pilota. Mira, aquí la tens. Aquí tenim el Pedro, també, el número 6, també conduint la pilota. En Shane Kluivert ara intentant, de moment no s'ha atrevit amb l'1 contra 1. Sembra pilota enrere, suposo que necessita el Barça també desequilibrar. Bon toc a primera ara de Landry, boníssim cap a Guillem cap enrere. Bon ara en Carlos, el que acompanya a l'extrem el Barça. Intentarà la centrada, però molt ben plantada. La defensa, que no tindrà cap problema amb aquest número 10. L'Eric Saavedra, també, jugador de casa nostra, l'Eric Saavedra, de l'Escala, que va jugar a Girona, el Llagostera. Doncs ara el tenim aquí al PAF, juntament amb el bo de l'Iker López Rodríguez, els dos jugadors catalans a les files del PAF. Aquí tenim el número 6, el que el catalitzador que ha de ser una mica del joc del Barça. Perquè ens entengui una mica el sé que és val a dir, el Busquets, el que seria l'Oriol Romeu. Sí, sí. Perquè el Barça sí que juga calcat totes les categories. Aquí sí. És un 4-3-3 irrenunciable. De fet, està molt buscat aquest jugador, aquest perfil de pivot híbrid, capaç de moure l'equip i també doncs, ser un jugador d'equilibri que doni suport defensiu. El Girona, que ha perdut a Oriol Romeu, està buscant un. Pilota en profunda de Cluivert, el mig control és important, però era fora de joc. Assenyalat per l'àrbit del partit, en David Caro Gallardo, estava en posició no reglamentària d'aquest jugador, en Shane Kluivert, aquí amb l'equip juvenil del Barça, per ser l'equip juvenil A del Barça, que va perdre el torneig de cap internacional a la illa de Bali, Indonèsia, davant del Real Madrid. L'equip juvenil A del Real Madrid van perdre tant a la lligueta com també a la final, tot i que va marcar, van perdre 3-1, però 3-2, perdó. Un dels gols va ser del fill de Ronaldinho. Manga, tenim un altre fill de jugador important, mite del Barça, com és el Ronaldinho, doncs militant en les files del Futbol Club Barcelona, en aquest cas del juvenil A, que com dèiem va perdre el torneig a l'illa de Bali. Lene, li costa perquè està molt implantat i clar, si no tens les idees clares, pilota cap aquí, pilota cap allà, i això facilita moltíssim la tasca defensiva del Pafos, l'equip xipriota, tot i que ara aquesta desmarcada entre línies ho intentava però no li ha sortit, amb bon Jofre que ha perdut la pilota, tot i que en marxa fora de banda, serà fora de banda a favor del Futbol Club Barcelona. Moltes dificultats, ho venim dient des que ha començat, ja portem 17 minuts amb 14 segons d'aquest partit. El Barça que li costa, Déu i ajuda, poder treure la pilota com cal. Sí, però fixaré aquí, sempre el Barça en aquesta situació de sortida té un jugador més. Aquí ha de tenir una miqueta de paciència. Paciència i trobar el jugador lliure. I ara aquí sí que ho intenta, perquè és veritat que quan rebia en Cluivert no li doblava ningú. Ara ho intentava en Jofre, tot enrere o lateral. Recupera molt ben col·locat ara la defensa del Barça, en Rangel. Hem col·locat Pedro, el catalitzador, que nano s'està fent. Xup, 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 xup. Aquí tenim de nou el número 4, en Rangel, tenim, que intentava la passar en profunditat sense conseqüències. A més del camp del Barça tenim a Pedro, el 2-6, diguéssim, el jugador més posicional, i per davant d'ell tenim a Toni Fernández. El Toni Fernández, que has esmentat. Alerta amb aquest nen, alerta amb aquest jugador, amb aquest jove, fixem-nos, però Encara no ha participat, però participarà segur. I tenim també el dorsal 12, Guillem Víctor, el germà de Pau Víctor. Home. Que tot sembla ser que Pau Víctor, el jugador del Girona, ex del Sabadell, firmarà pel Barça Atlètic. Veurem si finalment es produeix aquesta firma. Intentava ara, com dèiem, el davanter de l'equip xipriota, en Rodríguez, però molt sol en atac. Ara li mancava l'ajuda a Eric Saavedra, el número 10, el català també, que l'intentava ajudar, diguem que és aquesta tripleta, el 10, el 7 i el 16, entre Eric Saavedra, Knott i Rodríguez, els que porten una miqueta, els que remenen les cireres en l'atac
de l'equip xipriota de nou al Barça, aquí ben plantat en defensa, però la dificultat és quan intentes passar de mig camp i combinar ràpidament perquè de moment no li estan sortint les coses. Tot i això, queda molt partit, de fet encara queden 15 minuts d'aquesta primera part, que és a 35 minuts en la primera com la segona, i després, tota la segona part, veurem el desgast físic que se suposa, intenten, busquen, ho proven, trobar a Shane Kluber, però no hi ha manera de trobar la combinació i plantar-se a la porteria. Ara sí, tenim aquí el número 17, Antoni, el que ens deia el nostre analista, el crac en manga, que fixem-nos ara combinant amb el catalitzador de l'equip blaugrana, el 6, combinant amb banda dreta, l'Andri, l'Andri que busca, l'Andri que intenta encarar, l'Andri que finalment comença a connectar amb el Toni, comencen els cracs a tocar-la, Toni que intenta amb l'esquerra, gol, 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 amb manga dit, alerta amb el Toni, ja la tocarà, l'ha tocat. I acaba doncs de fer un golaç aquest jugador. Ens quedarem amb el control i amb la intenció del golpeig. Quan xutes amb l'ànima, quan mires abans de picar porteria, quan busques l'objectiu i després quan tens una esquerra de seda com... El de l'àrea, aquí veiem la repe, mira. La carona, abans de xutar, pica, sí, amb la puntera en l'interior una miqueta. Bon xitxarro. Però ben col·locadet, Mira, el control, amb molta intenció, temps de mirar, obert, cap a la seva cama esquerra, mira, que és un detall molt important, sembla molt bàsic i molt senzill dir-ho, però fer-ho és molt complicat, en moviment, en velocitat, en pressió. Has de mirar, has de xutar. Mira, busca l'espai. Quan xutava, tancava els ulls. Sí, mirava, era un fet, no? Mirava cap a l'altra banda, sempre. Feia la passada. Era un desastre. Doncs ja han inaugurat el Barça aquí al complex esportiu de Can Xauvet, a Pineda del Mar, a De Cap, el primer gol de l'equip català del Barça. Un dels jugadors que ens deia el manga, alerta amb aquest jugador, Antoni. Doncs mira, ha alertat el Toni, dit i fet amb la primera combinació una mica amb cara i ulls del Barça, enmig del camp, una triangulació molt ràpida que ha acabat la pilota amb el bon Antoni Fernández, que ha marcat. Veure, Antoni pot jugar d'interior, pot jugar d'extrem, pot jugar de fals nou, pot jugar molt polivalent, i Antoni és cadet, Recordar que el Toni és cadet, i que el Barça porta uns quants cadets, equip més jove. No és fàcil jugar contra un equip juvenil de segon any, com és aquest equip xipriota. Has d'anar imposant mica en mica a través del bon joc, però l'equip xipriota té potencial per fer el golet, atents. Sí, veurem també com està l'aspecte psicològic, perquè és veritat que està a la primera rematada a la porta del Futbol Club Barcelona, i amb aquest golaç del Toni Fernández, doncs clar, això és un cop, quan tens una edat, dius, estan fent bé, estan fent la pressió, havien tingut un perill d'arribades amb cert perill, i arriba aquest nano, la primera triangulació que fan, toque, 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 i gol. I això, doncs, és difícil d'encaixar. Bé, al final, ja ho hem dit a l'inici, el resultat és important, però no és el més important, no?, de la participació en aquest torneig. I aquest torneig és un aparador per tots aquests jugadors, pels catalans, espanyols, doncs, poder jugar aquest torneig és una oportunitat per mostrar-se, i pels jugadors xipriotes també és una oportunitat perquè els equips catalans els puguin veure. Llavors, hi ha un interès individual, doncs, a part del resultat col·lectiu. Ara molt bona la pressió en Carlos, Carli pren la pilota, el xut de Carlos, gol, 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 gol de Carlos, gol de Carlos, el segon del Barça, gol de Carlos, per la pilota, la defensa del Pafo, ja ha dit, ara que tinc aquest regalet, l'aprofito i marca el segon, 2-0, veiem aquí la jugada repetida, la repetició, com li pren la pilota a l'Emke, que es deixa prendre la piloteta, i Carlos Molmurri marca el segon del Barça, manga. Bé, a destacar, doncs, aquest robo de pilota, molt atent, Molmurri, com bé dius, i em quedo amb aquest toc previ a la finalització, amb l'exterior, sí. Com s'adapta la pilota per poder, doncs, finalitzar amb la seva cama bona, no?, amb la dreta. Ho has de fer molt ràpid. És un toc que et permet coordinar el cos i el golpeig per ser més precís. I és un detall que no es pensa, és innat, surt sol. A través de primera part, el Barça, que ha rematat dos cops i dos golets, amb dos molt bones accions, una triangulació i amb el gol del Toni, i ara amb el gol del Carlos, en aquesta jugada de pressió, de murri, d'intensitat, de poder robar la pilota al central del Pafos, l'equip xipriota, el Nenke, que ha estat una mica lent, i aquí el Pafos, el jugador del Barça, volíem dir, en Carlos, li ha pres la pilota, i aquest mig control, ja ho diuen, manga, que mig control és mig gol. I tant. Un bon control és mig gol. Al final això va d'interpretar el joc. Quan parlem de les diferències entre categories o entre equips, o quan parlem d'un, si un jugador és més bo que un altre, és una qüestió d'interpretació i de ritme en el joc. Qui interpreta, qui veu millor la jugada i més ràpid, és un jugador més bo, entre cometes. I és que goles són amores, com deia el mestre Escobar, i és que el Barça ha marcat dos, i ara sí que ha canviat això.
Ha canviat 180 graus el dia del partit, ha marcat el Barça i de seguida ja s'ha sentit dominador, amb més confiança, ja has de veure el ritme que s'ha imposat en el partit, si era un ritme lent, de toc en curt, li posant la cosa, el Barça treu la pilota, doncs ha estat marcat i el ritme s'ha accelerat, i amb aquest 2-0, doncs ja el Dayot boníssim aquí, amb aquest toc d'esperó d'en Rodríguez, això sí, una mica infructuós perquè no ha dut res, però detallets que ens deixa el nano. El Barça que s'ha avançat ja 2-0, dominador en aquesta primera part. Doncs hi ha igualtat al mig del camp, això provoca que es generi un espai per allà dels pivots de l'equip xipriota. Aquí és on ha d'aparèixer l'extrem del Barça. Quan el rival iguala la pressió al mig del camp, home, quan puja una miqueta, es produeix el llençol. Exacte, entre central, lateral i pivot, hi ha un espai que és buit, que aquí l'ha d'aprofitar l'extrem del Barça. Aquesta errada que recupera Eric Saavedra, el jugador català, intentava la centrada per banda esquerra en Kevin Hange, poc present també el número 11 per banda esquerra de l'equip xipriota. No ha estat molt participatiu, de moment el que més han participat, doncs en Rodríguez, en Nott i en Eric Saavedra, el català, tots els catalans i el lituà, els més presents. Ara, córner a favor de l'equip del Pafos, Santino Raposo, serà el que llançarà amb la seva cama dreta, aixecant braç, per tant, jugada assetjada. Un altre estranger, un altre argentí que juga en aquest equip xipriota, els argentins que busquen, doncs, a través del futbol i l'esport, buscar-se la vida i sortir d'Argentí. Fixarem amb aquest Santino Raposo, jugador argentí. De nou, col·locant la pilota bé, la centrada. Bona sortida, però, del porter del Barça, l'Iker, amb els dos punys. I en Landry, finalment, al lateral, que diu pilota fora, pilota seguit, com si fos en rugby. I ara intentarà el davanter del número 9 del Barça, en Gistau, fent la pressió, com a mínim dificultat. Posant dificultats a l'equip xipriota, que veu com després d'un bon esforç, però per 2-0 en 26, en gairebé 40 segons de la primera. I un detall de valentia, aquí no cal dos punyos fuera, com Mazinger Zeta. I ho acaba de mostrar, no? aquesta acció. Falta sobre Shane Kluber, perquè si no, una contra clara de l'equip del Pafos, decebuts per haver encaixat aquests dos gols. Però això és cabinet, això, la mentalitat s'ha de treballar també, i tot i que vagis 2-0, al minut 27, 35 minuts cada part, no passa res. És complicat, és complicat, Òscar. Les coses més complicades al futbol, el treball psicològic, l'estat anímic, com el valores i com el controles dins d'un mateix partit. Alerta Carlos per banda dreta del top del segon gol, que intenta la centrada, xut fora! Fora per el pal dret de la porteria del Pafos, de Dubov, que no ha pogut fer res en els dos gols encaixats. Ho intentava Carlos, ara en banda dreta, una centrada, xut amb molta mala de Llonchis. Fa dubtar una mica el porter. Aquí tenim la centrada que no ha agafat l'efecte una mica cap endins, cap a l'àrea, el bo d'en Carlos, el toc, com dèiem, del segon gol del Barça, el 2-0. Des que reflecteix el marcador aquí al complex esportiu de Can Xaubet, en la setena edició de The Cup a Pineda de Mar, una competició que va sorgir aquí, al costat, a Sant Pol, i on ens hem trobat amb un bon company, ja que s'han jubilat, l'Eduard Boet, el mestre Boet, que està aquí col·laborant com un mes amb bon veí de Sant Pol, doncs ara també aquí fent tasques, fent de tot, el bo d'en Eduard Boet, i que sempre fa bé i fa il·lusió veure'l per aquí. I tant, a mi m'ha ajudat moltíssim amb la preparació d'aquest equip xipriota, és el responsable, diguéssim, d'ajudar el Pafos, i realment doncs ha sigut un plaer veure'l i compartir amb ell una estona abans del partit. Extraordinari professional i millor persona, mira que és opinió. Escolta'm, molt bé. Salutons aquí al bo de l'Eduard Boet. El Pafos ara, que intenta rescabalar-se, esmenar aquest marcador, 2-0, minut 28, ho intenta, però el Barça ha agafat confiança, eh? El xip de seguida canvia les coses bones i dolentes amb aquestes edats, pam, pam. Res, és que ho parlàvem abans, no? El tema aquest psicològic, l'estat anímic, aquella confiança que ha de tenir el jugador, com a exjugador, sempre abans d'un partit, durant la setmana, que estàs vivint el partit minut a minut, segon a segon, el que busques sempre és intentar sortir al camp amb valentia, amb atreviment, però això, clar, no es pot comprar, Òscar, això ho has de viure, ho has de sentir, i clar, si el partit comença bé, si el partit inicia amb això, ajuda que tu puguis volar dintre del camp. No és fàcil, treballar aquest aspecte, és un aspecte molt complicat on el psicòleg cada vegada tenen els clubs de futbol. Intentava una aventura en solitari l'Iker Julián a càrrec del Pafos, però la pressió, jo diria que una falteta del Toni, l'autor del primer gol del Barça, del Toni Fernández, doncs per això no ha vist l'àrbitre i per tant l'aventura que intentava en solitari
De fet, tenia poc recolzament dels seus companys i aquesta aventura no sé com hagués acabat en banda esquerra. I alerta perquè en Shane Kluivert el veiem sobre la gespa. Sí. Ara intentarem reflectir unes imatges. El veiem assegut i sembla que s'ha lesionat. Té alguna estrabada, alguna cosa, perquè si veuen aturats els jugadors és perquè a l'esquerra de la imatge, ara obrirem el plano i veurem punxadeta, aquí. Punxadeta. El tenim en Shane Kluivert, una punxadeta, no, Manga? Sí, crec que s'ha lesionat, eh? Esperem que no sigui res, però sembla que pot ser una punxadeta. Si el nano vol seguir, si el nano no pot seguir, aquestes coses per torneig de prestigi com és de cap, però escolta'm, encara no estem jugant aquí res important, per tant, prudència, i més de cara a la temporada que està a punt de començar a encetar, tota prudència és poca i sobretot el que no volem és cap lesió durant el torneig. Ho expliques molt bé. El que passa és que amb aquesta edat encara són joves, encara no han patit masses lesions musculars i els hi falta doncs, temps per interpretar que és un, diguéssim, un dolor de lesió o que pot ser un dolor simplement de molèstia, no? I aquí en aquest sentit també han d'anar madurant. Doncs ja ho canvi, entra el Manel Vila pel Shane Kluivert, però no deia, prudència tota i més. Entra Vila amb el número 10 per el número 11, en Shane Kluivert, que no hem pogut veure gaire cosa d'un dels fills d'en Kluivert, aquest extrem esquerre. Doncs ara tenim l'oportunitat de veure Boden Vila en aquestes tasques d'extrem esquerre, al minut 31 d'aquesta primera part, 4 minuts perquè acabi. Creatiu, diferencial, amb molt talent també, jugant en aquesta banda esquerra, jugador que gaudirem del seu joc. A veure què ens ofereix en Manu Vila amb el 10, també molt atents, i sobretot escoltem el grau de sabidoria que porta en Manga, que ha passat, a veure, és que un jugador que passa per Barça B, Cartagena, Mataró, Gavà, Girona, Sabadell, Badalona, Ospi, Palamós, alguna cosa de futbol en sap. Sí, i queden dos, Vilassar i l'Ametlla del Vesc. Alerta! On vaig acabar jugant a tercera catalana, al meu poble, i amb molt orgull perquè vaig disfrutar moltíssim. Doncs aquí, donant-nos un cop de pa amb l'anàlisi tècnica. Ho intenta el Pafos, que ha de remuntar aquest partit. Per banda dreta, ho intentava en Rodríguez, amb la combinació del número 24 en pujada per banda esquerra, però que no ha tingut cap conseqüència. Atenció, aquí una falta contundent al mig del camp. Sí, anem a veure Shane Kluivert on s'ha pogut fer mal amb el Shane Kluivert. Amb aquesta jugada intentava, a planxa, de fet, que li ha fet el jugador d'en Pafos, i ben ximple, doncs s'ha pogut fer l'estrabada muscular en Shane Kluivert, gràcies a l'Oriol i a tot l'equip de realització per estar a l'aguait del moment, in the moment, de la lesió d'en Kluivert, que ha estat bé, una estrabadeta que pot passar durant la preparació de la temporada. Sí, és una acció explosiva i, com bé dius, estem en fase de pretemporada. El jugador té una càrrega física important, hi ha risc de lesió sempre, ja hem vist aquests dies, a Guardiola queixant-se de l'acumulació de partits a la pretemporada, a un altre nivell, evidentment, però aquests jugadors també ho pateixen, i amb una acció d'aquestes tontes, doncs fas un esforç extremat i, mira, lesió, i per prevenir sempre millor fora, descansar i controlar aquesta lesió que es pot complicar, clar. Ho intenta ara Joanu, que s'ha projectat poc al lateral dret del Pafos per banda dreta, però molt bé, molt atent, déu-n'hi-do, en Jofre, en tasques defensives, ara combina amb el Bonvila, i si donem falta, aquí tenim la primera intervenció del que ha substituït en Shane Kluivert, amb Manu Vila, com dèiem, aquest número 10, i molt bé, destacar l'acció defensiva del bo d'en Leo, però en Jofre, recobrant la pilota amb la pujada, com dèiem, de Joanu. Va en moto, eh? Va en moto, Manu. El dorsal 10 porta una moto, és rapidíssim, amb la pilota enganxada al peu, jugador molt alt. Té una escameta, és un tronc inferior d'aquells que ajuden a fer aquestes jugades explosives. Aquí el tenim, el Manu Vila, per banda esquerra, ho intentarà, controla una dreta, intentarà la finta, aquí el tenim. Provava el xut, però ho veia complicat, combina ara cap al centre de l'atac, buscava a Carlos, l'autor del segon gol, però no ha arribat la pilota amb Boden Carlos, en aquest intent d'assistència del seu company. Normalment no ha pogut arribar i no ha acabat amb èxit el Barça, però que veu com porta en el moment un avantatge de dos gols en aquesta primera part. Era en Javier Alba, el jugador número 21. Sí, sí. Javi Alba, un jugador que l'any passat va tenir la lesió de creuats, surt ara de lesió, s'està adaptant. Jugador juvenil A, del 2005. Jugador que ha d'anar agafant ritme i confiança. Vinyols buscava aquesta pilota i finalment assenyalada. Sí, fora. Ha anat a sortir la pilota, per tant, ha assenyalitzat no només el fora,
I era servei de porteria, sinó que ha acabat aquesta primera part aquí al complex esportiu de Can Xaubet, a Pineda de Mar, que ha agafat confiança. Malauradament, la lesió que hem vist també d'en Shane Kluivert, una baixa a tenir en compte per l'equip blaugrana. De moment ara, un break, un temps mort. Nosaltres tornarem de seguida amb la segona part d'aquest Pafos Futbol Club Barcelona corresponent. Lopo, veurem aquest Barça amb aquest resultat de 2-0. Té encarrilat el partit. Per dir que havia començat amb problemes el Barça, sobretot amb una pressió molt alta de l'equip xipriota, però s'ha desfet amb el gol, amb el golaç de Toni Fernández, i a partir de llavors el Barça s'ha imposat amb molta personalitat. Veurem aquesta segona part què passa. Hi ha hagut una enganyifa. Ara sí, comença la segona part, 35 minuts per decidir qui és. Molt car, d'aquí que l'Espanyol doncs complica una mica la seva trajectòria a de cap. Alerta en Vila, que ha sortit en la primera part substituint el lesionat en Shane Kluivert. Com dèiem, com una moto intentava per banda esquerra el desequilibri. De moda Manu Vila, que ho provava amb jugada personal. Comença aquesta segona part, veurem que ens dona, que ens ofereix. I recordem també que hi ha hagut un altre canvi en la primera part, que ha estat en Javier Alba, que ha entrat per Guillem, el número 21, per número 12, en el juvenil del Barça, que de moment s'està imposant 2-0. Un Barça que ja sap que és guanyar de cap en la primera edició del 2016, quan va encetar a Sant Pol aquest torneig en els primers anys que es va disputar aquí al costat, a Sant Pol de Mar. També va guanyar l'edició del 2019 i va perdre, doncs ha perdut unes quantes, davant l'Espanyol el 2018, també davant del Badalona el 2021 i davant la final l'any passat Real Madrid, totes per 1-0. És a dir, que molta presència, tant al final com guanyador, com sempre, les categories del Barça. Però també aquí trobem grans equips, no només a l'Aquatel, sinó l'Espanyol mateix, el Girona, el Real Madrid, com dèiem, disputarà el seu partit inaugural de seguida que n'acabi aquest partit davant del Girona. De moment el Barça més confiat, més segur, el que dona els gols, portant l'iniciativa, no pas com explicava el nostre analista Manga, que li ha costat déu i ajuda al principi fins que, com diuen, aquí l'important són els gols, que poden canviar el ritme, el color d'un partit. I tant, i tant. El gol li ha donat la confiança a aquest Barça, que ha sortit molt, molt dominador en aquesta segona meitat. Veiem dos canvis, veiem el dorsal 19 Adri, entrat a l'extrem dret, un jugador que és rapidíssim, que ataca l'espai molt bé, i veiem també el dorsal 3, el central internacional italià, Andrea Natali, fill de Cesare Natali, el defensa italià, el mític, defensa italià. Bé, és un defensa molt, molt contundent, molt dur, molt intens. Aquí el veiem, és un bon central, bon perfil. Andrea Natali, sí, sí. Guarda questa azione di Natali, la prima azione di Natali. Té bona planta, té bona planta, fa bona fila el bo de Natali ara en aquestes tasques defensives. Molt lluïment també de la primera part dels dos centrals, d'en Leo i d'en Rangel, que han fet també una molt bona actuació. Ara passant en profunditat de Natali, precisament buscant l'altre jugador que ha sortit, l'Adrià Muñoz. Sí, és un jugador, ja ho hem dit, és un jugador que ataca molt bé l'espai, rapidíssim, i ara és una de les vies i de les alternatives que té el Barça, amb aquesta pressió intensa alta, a buscar l'espai, aquest carril dretà, doncs és una solució i una alternativa i un recurs per centrals del Barça. I a més el porter del Barça, de nou una acció valent, quan ha de sortir, no s'ho pensa, no s'ho rumia dos cops, i a més una acció molt semblant a la primera part, surt sense contemplacions, sense por, i fora problemes. Sí, al final el jugador d'aquesta posició, el porter, se li demana això, no? Que sigui valent, que sigui atrevit i sobretot cada cop més que tingui aquest domini de joc de peus. Bé, és aquesta posició, segurament, que a part de ser un bon porter parant, doncs has de tenir bon nivell, ja que sempre el porter és qui inicia la jugada, és aquell jugador que està lliure. Té bona fila també. I participa molt. Sí, amb els punys segur, amb un córner que ha picat l'equip xipriota del Pafos. Per cert, parlant de porters, i equip xipriota, saps qui juga, no? El porter al Pafos professional, que esperem que acabi aquesta jugada. Eric Saavedra, que condueix ara pel centre de l'atac, però molt bé, Natali, prenent-li la pilota i possibilitat d'una possible contra del Barça. Per ara acaba la pilota en banda esquerra pel jugador Kevin Nkanga, el portuguès. Ho intentava, però en Landry molt contundent, molt segur també a lateral dret del Barça, amb tasques defensives, no tant en ofensives, no s'ha projectat tant, això sí, tenia el Boban Carlos, l'autor del segon gol, que també ha portat el perill per banda dreta. Com dèiem, molt ben plantada la defensa del Barça, i ara de seguida esmentem qui és el porter de titular de l'equip Pafos professional, un tal Oier Olazabal. Exacte, l'ex del Barça i de l'Espanyol. Espanyol, que va debutar el 2009 amb Guardiola, i va passar doncs pel Granada, per l'Espanyol, per molts equips. Doncs ara el tenim amb 33 anys, si no m'erro, a l'equip del Pafos.
Bon lloc, per anar a parar. Home, bon lloc, bon clima. És una... És veritat que no és una lliga molt coneguda, això a vegades juga a favor o en contra. Mirem el cantó positiu sempre. Però sempre el jugador té menys pressió per jugar. Com l'Apollon, com... Sí, és un lloc per... Te'ls trobes, és a dir, que Xipre, per lo petit que és, hem dit com una illa de Menorca, pràcticament, doncs aporta coses al futbol professional. I tant, i tant. Però sí que és veritat també que, doncs, que tens menys pressió. Sobretot, perquè són jugadors que venen doncs, a jugar en equips de professionals d'elit i anar allà, doncs, d'alguna manera, és dir, mira, vinc a disfrutar també del futbol des d'un altre punt de vista, més calma i gaudir d'aquest esport. Bé, com aquests jugadors fan, no? En edat juvenil, no? Sense pensar en res més que formar-te, jugar, compartir i gaudir de futbol. Bona convicció d'en Jofre, combinant amb Gabriel Alba, tocant-la i el Barça, ara sense pressa, 2-0 a favor seu en el marcador, Itali, jugador central, italià, combinant amb el porter del Barça, Iker Rodríguez, toca el Barça sense pressa, això sí. Sí, el que espera, André Natali està esperant que un dels dos puntes s'aproximi per trobar... Que salti. Exacte, que salti la pressió per trobar doncs, el jugador lliure. Si no salta, el que ha de fer Natali és moure la pilota, que en toca bé. Ara, aquí l'han trobat, l'estima aquesta munició, però sí, ha pogut finalment. Molt bé, d'esperó ara el Toni, bon detallet, bona contra, el bo de la motoreta en vida per banda esquerra, que ho intenta, li demanava el Toni, no l'ha vist perquè no ha aixecat cap, i és important aixecar el cap quan vas en conducció, però recupera en Vila, ara sí que intentava la combinació tant amb Toni com amb el davanter del Barça, el número 1, Gestau, que no ha pogut ser, però bones cosetes que hem vist en aquest atac del Barça. Sí, és una bala, aquest jugador, en Manu. Les dues bandes del Barça són rapidíssimes, la banda esquerra Manu, a la dreta Adri, i parlant de Manu, doncs és un jugador que porta enganxar la pilota al peu. Bé, ha de controlar doncs, aquesta coordinació entre conduir la pilota i aixecar el cap per buscar la passada o el xut. Manu Motoreta Vila, ja l'he batejat. Molt bé, m'agrada. Minut 6 d'aquesta segona part, 2-0, i ara es produirà un canvi a les files de l'equip xipriota, que ja tocaven. I veurem a veure qui són els jugadors que de moment veiem el número, amb el dorsal número 21, Pavlovski Nikita, que és el que s'ha incorporat al terreny de joc. Com dèiem, jugadors d'arreu del món, catalans, espanyols, portuguesos, belgues, britànics, ucraïnesos, búlgars, lituans. Doncs ara ja ha tocat el bo de Pavlovski Nikita, aquest dorsal número 21, que ha sortit al terreny de joc. Sí, ha sortit per jugar com a lateral dret. Lituà, exacte. Aquí el tenim. Primera pilota que toca, el món de Nikita. Combinant amb un dels catalitzadors també del jugador del joc en atac. En Not, que ha anat de més a menys a l'altre, el compatriota lituà. És un club, i l'hem comparat abans, semblant al Villarreal, club formador de jugadors per després vendre'ls, dirigit per un rus, Alexander Dubov, precisament el seu fill és el porter, Alex Dubov. Casualitat. Casualitat. Quina casualitat. I bé, és un equip, com ja has dit tu abans, Òscar, té pocs anys d'història, de vida. 2014, crec que has dit. 2014, és la fundació de l'AEK Kukluklia i l'AEK Paphos. Doncs es van fusionar aquests dos clubs a partir del 2013-2014 amb aquesta nomenclatura de Paphos, i va arribar a la segona divisió el 2016-2017 i a la primera, per primer cop, a la primera xipriota, la temporada 17-18. Uh-huh. I d'ençà s'han mantingut allà, màxim que ha aconseguit són les semifinals de Copa, la seva major fita en la competició xipriota. Banda dreta, el Barça content d'aixecant cap, la centrada que ho intentava en Landry, controlant-la, tocant-la, catalitzador del Pedro. Bé, combina amb el Toni, l'autor del primer gol, ho intenta, des d'aquí ha marcat el primer gol, pràcticament una altra porteria, en Toni, un golaç, per cert, que ha obert el marcador per equip blaugrana amb Vila, sense pressa, Motoreta Vila. Les línies, sí, les línies del Paphos estan molt juntes, és difícil trobar aquell jugador entre línies, l'espai intermig, però Toni Fernández és capaç de controlar i girar-se amb un sol toc. És important trobar els jugadors bons, els jugadors que són desequilibrants. Però això es produeix quan mous la pilota de cantó a cantó i provoques que la defensa doncs, es pugui cansar, es pugui desorganitzar, desajustar. És quan es produeix l'espai per trobar el jugador a mitja punta. I estan avisats, a més a més, del gol.
És a dir, que amenaça de seguida amb la seva esquerra, quan està al llindar de l'àrea gran, doncs no sap si farà una assistència, si provarà el xut des de fora, una altra combinació, i això despista i fa treballar de valent a la defensa rival. Sí, que important és provocar, tenir clar el plantejament del míster, per això s'ha d'analitzar el rival, i a vegades has de provocar el rival perquè doncs, el puguis atraure a un lloc per trobar precisament, si entres, si vols acabar pel mig, doncs provocar que vagi a una banda per trobar després al mig. Bé, és una de les coses que es treballa avui en dia, sobretot al Barça, a provocar el rival, provocar doncs, distreure a la defensa contrària per precisament trobar el teu jugador determinant. La pressió d'Adrià Muñoz, banda dreta, el portuguès, banda esquerra, que ho intenta amb Landry, amb la pressió, recupera molt bé el nano, Landry cap a Natali, molt segur la defensa del Barça, amb accions com aquesta, el que fa, doncs, agafar molt a l'uns i desmoralitzar els altres. A més, el cansament, que això, amb aquesta xafogor, tenim una temperatura de 29 graus, més un 69% d'humitat aquí a la Pineda de Mar, fa que la temperatura ara mateix sigui de 32 graus sobre el terreny de joc, que, excepte la part una mica de l'altre dret de tribuna, la resta, sol solet, vine a veure. És la part, diguéssim, més important pel preparador físic de l'equip, dosificar esforços, controlar les càrregues de treball, ja ho hem dit, en l'etapa de pretemporada, fase de pretemporada, el més important és omplir els dipòsits de benzina i agafar prima competició, a part de les petites societats que es creen al camp, però això ho ha de controlar el preparador físic. Falta mig del camp, minut 11, que assenyala l'àrbit del dia d'avui, David Caro Gallardo, que viu una jugada repetida, la falta claríssima d'en Gistau, el davanter número 9 del Barça, el jugador Nox de l'equip xipriota, que ho està intentant per moment cap arribada en perill de l'equip xipriota. Canvi al Barça. Sí, veurem qui entra, el dorsal 8, entra Dro, Pedro Fernández, un jugador amb molt talent, interior dretà, cadet també d'edat, bé, un altre jugador d'aquests entre línies. Li hem de dir Dro, no, però? Dro, li diem Dro, exacte. Pedro Fernández, Dro, com el grup de música, Aviador Dro, els que tinguin una edat. Intentava una centrada molt innocent, sense dificultats pel porter Iker. Em veig una mica, no sé si amb el capcots els jugadors del Pafos, però que els està costant, eh? Uf. I una entrada ara amb pèl lletja i veurem la primera groga del partit. Una planxa ha anat directament cap al turmell, jo crec que una mica fruit d'una mica allà de la desesperació d'en Rodríguez, eh? Que veiem la repetició, sí, va amb tot. Arriba tard, una trascada, Sí, jugada de targeta, claríssima. Perillós, perquè sí. Rodríguez, el dorsal 16, com l'Eric Saavedra, han fet un esforç. Sí, aquí el tenim, El jugador molt de Vidreres. Molt d'esforç. Han fet un esforç tremendo, fase defensiva, i mentalment, tornem a lo mateix, l'estat anímic és complicat. Quan no toques pilota, el jugador de futbol és ofensiu, per naturalesa. I quan no toques pilota, doncs surts del partit. Nano de Vidreres, l'Iker López Rodríguez, ara banda esquerra, ho intenta molt bé, la vegada, ara ho intentava potser aquí, ara reclamar una mà, diu que no hi ha res de res, però ha estat una bona internada per banda esquerra del Barça, com dèiem, provant cosetes, provant-se, agafant una mica més de confiança els nanos i agafant el to la competició, perquè això tot just comença, i el Javier Alba ho ha intentat, ho hem vist amb jugada individual per banda esquerra, i és el que toca fer, no només preparar la temporada, sinó també aquest punt de preparació pel torneig, que això és un torneig de pocs dies, molt curt, molts partits, i això tot just ha començat. I tant, és un torneig per preparar la temporada, per agafar bones sensacions amb la pilota, amb la posició. El tanto. Ara Natali intentava recuperar aquesta pilota, però és el portuguès, el número 11, en Kevin Sanga, ho intentava, però Natali recuperant com està agafant aquest nano, amb quina seguretat, amb quina tranquil·litat, tot i que s'ha vist superat i ha controlat en Kanga, però també està més fresc en Natali, que ha sortit en aquesta segona part, i el bo d'en Kanga ens porta pràcticament tot el partit. A part, quina presència, Molt 3, elegant. Andrea Natali, molt elegant, molt ben posicionat, molt intens, molt guanyador de tots els duels. La veritat és un central que ens està agradant moltíssim. No és ràpid, però ha tingut la col·locació i la paciència, la sapiència per saber quan havia de robar la pilota sense fer falta en una zona d'alt risc. Aquí tenim la repe per comprovar que no hi ha hagut mans. Segur?
Preguntem a Xavi. També ha quedat una mica tapat, eh? Sí, però, o sigui, l'àrbit estava a tocar de la jugada. Ha quedat tapat, ha quedat tapat. El primer xut amb cert perill del Pafos en el que portem de tota segona part, per sobre el travesser de la porteria del Barça. Deies, Manga. Bé, per parlar una miqueta polèmica, no?, d'aquesta setmana, Getafe-Barça, jugada amb el VAR, doncs és molt més fàcil, no? Estic amb Xavi Hernández, que les accions tenim VAR perquè no s'han d'anar a veure totes les que calguin. Play, humilitat, treball en equip i formació, no? Això és. Doncs no parlaré de l'arbitratge de Getafe. Som-hi. Canvis. Mira, jugadors una mica energia fresca que necessita el Pafos, que el veiem ara una mica no només cansat, sinó també amb poca fe, tot i l'últim xut que ha anat per sobre del travesser, i també canvis en el Futbol Club Barcelona, provant jugadors, com dèiem, quantitat en aquest juvenil, que només va bé, no té, també jugadors cadets, nens pràcticament, que estan sortint i debutant en aquest torneig de cap en el dia d'avui, en aquest torneig que tot just comença aquí al complex esportiu de Can Xauvet, on portem 15 minuts a 20 i finalitzarà aquesta segona part, i el partit inaugural pel que fa en el grup del Barça, en aquest grup B, que també conformen, juntament amb el Pafos Betis i Reial Societat. Nosaltres cada dia oferim dos partits, comencem avui dimecres, demà dijous dos partits més, divendres dos partits més i dissabte a partir de les 4 els partits del 5è, 6è lloc, 3è i 4è i com no la finalíssima de la 7a edició de The Cup, aquest torneig que s'està ja consolidant, consolidíssim, amb una molt bona tasca dels seus organitzadors. I tant. Molt bona tasca. Dos directors, organitzadors. Tenim a nivell organitzatiu a Manu Campàs. A través de la seva empresa esportiva Auria Project organitza aquest event a Pineda de Mar. I com a director esportiu tenim a Lluís Carreras, jugador del Barça, el noi de Sant Pol, el que ja has entrevistat abans del partit. És qui aporta el coneixement futbolístic per organitzar aquest event. La veritat és que és un torneig preciós de pretemporada. Intentava per banda dreta el bo d'en Adrià Muñoz, que encara aquí en la pilota amb Alba intentava una combinació, però pren la pilota en tasques defensives de l'extrema esquerra en Kevin Kangé. Recordem una coseta mentre s'atura el joc per aquesta falta i groga pel jugador del Barça. Segona groga del partit, ara la primera per un jugador del Barça en el minut 16, pràcticament 17 a tocar. Doncs mira, al final ha vist la groga en aquest intent de recuperació. Javi Alba, sí. El bo d'en Alba. Com dèiem, després ja està fent xup-xup en aquesta temporada del Barça, d'Espanyol, de Girona, que ja ha començat i el serà, com sempre, puntual a la garella d'Esport 3, que, com dèiem, també recolzant el futbol doncs, de categories inferiors amb els equips de casa nostra, Girona, Espanyol, Aqua Hotel i Barça, com sempre, present les càmeres i tot l'equip tècnic i professional d'Esport 3 per explicar aquest esdeveniment. Fora de joc, offside, minut 17, la cosa d'augment més tranquil·la que no pas al tram final de la primera part, Manga. Sí, més tranquil, el Barça dominant el joc en pilota i sense fer una pressió intensa, i al Pafos li està costant moltíssim combinar dos o tres passades. M'estava molt el Natal i també l'Adri, amb tasques defensives, com estan traient la pilota. Un moment també per treballar automatismes. Mira, se van dir que el mal de comunicador. Calla! Li pren la pelota a Natali. Ho intenta, però està un pèl cansat també el dorsal número 7, en Noc. Lituà per banda dreta, li han pres la pilota. Bé, dèiem, és moment ideal per treballar automatismes. I molts jugadors que no es coneixen perquè jugaven equips diferents, perquè són fitxatges nous, perquè no coneixen el model del míster. La pretemporada serveix per tot això. Pedro, que és el catalitzador, el jugador que ha d'ajudar en la sortida de la pilota, l'Andiara ha tingut aquesta errada, errar-hi un mà només, no passa res. A nivell de concepte, Òscar, que veiem el Pedro en aquesta jugada jugant enrere, el jugador que fa mal de veritat és el que va endavant, el vertical, i per això has d'estar perfilat, per això has de mirar abans de rebre. No és fàcil, perquè arriba el jugador i moltes vegades doncs, intueix a la passada i t'apreta. Però tu has d'intentar, sempre en pilota, fase ofensiva, estar perfilat. És un concepte claríssim amb aquest nou estil de joc que tothom utilitza ja, el tiqui-taca. Tothom juga de forma associativa, doncs si vols rebre... Oh. Manu Motreta Vila, cap a Instal! Gol! Adrià Muñoz! Amb Manu
Vila, amb jugada vertical. Canvis d'incorporació pel centre de l'atac del Bo. Jugada de Manu Motoreta Vila. Controlat, ha encarat, ha recuperat abans de res. Aquí tenim la recuperació, la Repe. Ha resistit l'embestida. I aquí tenim aixecant el cap i l'assistència perfecta cap a dreta. Cap a Adri Muñoz, que la pica amb la puntera i fregant el pal esquerre. Marca el tercer del Barça. El Barça, que podíem dir que sentencia el minut 19 de la segona part. Barça 3, Pafos 0. Sí, la veritat és que a mig gol pel Manu, no només per l'assistència, sinó també perquè ha robat aquesta pilota al mig del que ataca l'espai molt bé i després defineix amb la punteta, a l'estil Romario. I tercer gol pel Barça. Són paraules grans, Ens hem de posar drets, Qui no el recordi, que hi ha molts nens veient el torneig, que es posi un vídeo dels gols de Romario, perquè era realment, el brasiler, era un dels meus ídols, quan era jove. Com d'aquells cracs que també ha durat poquet. Molt poquet, un anyet, sí. A Barça. Bé, i aquí doncs posa altres coses abans que el futbol. I mira, un jugador que també ara està molt a les portades, en Neymar, jo crec que també era un jugador que podia haver anat per crac, però doncs mira, finalment... És curiós el cas de Neymar, quan ho parlo, perquè moltes vegades en aquesta edat els jugadors sempre li diem, no?, que ha de ser passional, que sobretot el que importa és l'equip, el disfrutar de l'esport, però clar, quan trobes un jugador com Neymar, que és tan bo i que té tant talent, que només busca doncs, potser el tema econòmic, és complicat defendre aquesta... aquesta actuació, i que no s'ha cuidat, evidentment, però sobretot que l'hagi desaprofitat, no?, que li han donat. Cadascú en aquesta vida s'equivoca com vol, i ja està. De fet, Luis Suárez ho explicava recentment, publicava el jugador ara militant al Grêmio de Porto Alegre de Brasil, que els va sorprendre molt quan va decidir marxar, que els va decebre moltíssim la seva actitud i canviar d'aires al PSG, que haurà guanyat molts calés i res més. Que escolta'm, que no està malament, Sí, home, evidentment. Guanyar calés a la vida, està bé. Evidentment que és un tema important, a veure, per ser realistes, però està clar que quan ja arribes a un cert nivell i tens un talent tan bèstia com el té Neymar, jo crec que ha estat mal assessorat, no? Perquè evidentment hagués guanyat... Opai! Sí. Opai, deia... Aquí la pasta. I ara cap a l'Aràbia Saudí. Falta sobre el dorsal número 20 del Barça. Aquí també en Kilian Ruas, aquesta banda esquerra, un Barça que ara sí ja amb aquest 3-0 en fila. Aquesta primera jornada amb victòria i bon estrem. Hem vist cosetes interessants, el Toni, del Pedro, el Motoreta Vila, que ha sortit per la relació d'en Kluivert, també ens ha agradat força. Andrea, el central ens ha agradat molt, aquí tenim. Els centrals d'Andrea, també podríem dir del Leí, del Rangel en la primera part, sí. Han fet coses. Ens ha agradat força, i també per part del Pafos, doncs farem una mica de terra, però ens ha agradat molt el Rodríguez amb una tasca de desgast, a Poro Nano en punta, tota la càrrega de l'atac. I l'Eric Saavedra, també nano català, que milita el Pafos. No és perquè siguin de la terra, sinó perquè també han destacat i força. Han destacat, exacte. Però són els jugadors que tenen la responsabilitat a l'atac. Sí. També deixa'm dir que aquest juvenil entrena Pol Planes. S'estrena en aquest juvenil, 7 anys al club, el noi de Sant Antoni de Vilamajor. I bé, un repte per ell. M'han parlat molt bé d'aquest entrenador. Entre altres coses, professor a la Universitat de Girona, i també va ser jugador. Vull dir que és un entrenador amb molt futur i garantia per aquest Barça. No et contentava el dorsal número 7, perquè ja porta moltes batusses, moltes arribades. I ja veiem el cansament físic del jugador del Pafos, aquest dorsal número 7, en Regnar Klopp, de lituà. Però alerta amb aquesta davant de la mitja lluna, que ho intenta el portuguès des de la quinta fort, que ho intentava llindar de l'àrea gran, però ha estat desviat el xut, també ara no tenia esma pràcticament per encarar, i des del que va en jugada personal, un jugador que també ha portat molt de pes en l'atac, en Kevin Hanga, que avui no li han sortit les cosetes, però que ha tingut molta presència. Això sí, aquí el tenim, en Kevin Hanga, el portuguès en banda esquerra de l'equip del Pafos. Sí, juga cama canviada, ha buscat el golpeig amb... ha sigut intermitent. Té un bon perfil físic, però ha participat poquet en atac. Minut ja 24 d'aquesta segona part, 3-0 al Barça. Ens ha anat de més a menys, Tant a la primera part que li costava, però ha trencat el gol del bo d'Antoni amb aquest golaç, i a partir d'aquí ha hagut el gol del Carlos i després el gol
El Barça va intentar, ha intentat descansar en pilota. És un torneig llarg, ara jo crec que ha de tenir aquesta pausa, la calma i doncs, treballar aspectes com la circulació de la pilota, mastegar bé l'atac per trobar doncs, el passadís per realment fer mal. Un partit que ja té totalment controlat i dominat en el marcador, ha de tenir pausa ara i ser més horitzontal no? en el seu joc d'atac. Contemporitzar, tranquil·lament, sí, Tolkien, sí, bona profunditat, aquesta com ha vist el foradet aquí en Pedro, que finalment ha pogut assolir i aconseguir la pilota per una bona passada de Natali. En vertical, veient que havia possibilitat de partir aquí trencar la defensa de l'equip xipriota. L'Andri, que també diríem que ha estat dels destacats del partit, lateral dret del Barça. Sí, sí. Sobretot en tasques defensives. Sí, un jugador que també va passar dues lesions importants l'any passat i el veiem físicament enorme. Ja t'ho ensurt, tot just començar el partit, però no res. Res. Deixa'm comentar que estic veient aquesta posició de Pedro Rodríguez, l'ex de Granada, l'internacional aquest. El número 6. Jugador, és un jugador que combina molt bé el cervell del Barça, però per mi la sensació que tinc és un jugador que crec que aportaria molt més jugant d'interior pel perfil futbolístic que li estic veient. No és fàcil trobar aquest pivot híbrid, que estil Busquets, Oriol Romeu. Necessites no tantes fàcil. Qualitats, I tantes tant. Característiques tant. Diferents, llegir lectura de i del ser partit, posicional. Posicional, té, no cometre errades. No cometre errades. El que ja té perfilat, no, deies? Però després saber exacte. Perfectament exacte. Quines jugades de fer en mig segon. Exacte. I després aportar ofensiva i defensivament ser un corrector. Ser intel·ligent per bé, quan puja al lateral, saber sortir al lateral, ser l'entrenador dintre del camp, és una posició que veus molt joc. Mira com ha aixecat el cap abans de rebre. La primera cap a Natal. Importantíssim, aixecar sempre el cap abans de rebre, molt bé. Però és un jugador, tinc la sensació, que torça el 6, que faria molt més mal jugant d'interior. Doncs bé, li comentarem. No, Pol Planeta. Pol, sí. Escolta'm, Manga diu això, i en sap alguna cosa, Manga. Ho comentarem. Potser és que no té cap més jugador per jugar a pivot, També és possible. Però bé, ens agrada també molt el dorsal número 6, el Pedro Rodríguez. Aquest jugador cadet, s'ha de dir. Cadet, és a dir, un nen. Sense pràcticament. Minut 27, poca cosa a afegir després del tercer gol del Barça. Un xut tímid de Bruc del Pafos, que ja està parat. Doncs només el desgast físic, sinó també doncs, aquest 3-0, que és peça com una llosa. Sí, sí, i tant. Deixa'm comentar ara aquesta acció, passada llarga, i tota la línia defensiva, els quatre jugadors del Barça, s'han mogut coordinadament. Això, com a central, has de decidir, si la pilota ve per la teva banda, has de decidir tirar enrere o tirar endavant, i el lateral et segueix. Però coordinar els quatre jugadors al mateix moviment és complicat. Per això el jugador que juga de defensa, quan el central rival té la pilota, sempre ha d'estar perfilat per sortir enrere, a córrer o apretar endavant. No pot estar, diguéssim, amb el cul de direcció porteria. Sempre està de costat, preparat per iniciar la carrera. I la línia defensiva del Barça ha demostrat que està molt ben treballada. Prenem nota dels coneixements en Manga, el nostre analista tècnic del dia d'avui, pilota Adri, l'autor del tercer gol. Molt bé, ha sortit ara el tall, la defensa del Pafos, el número 4, en Lemke. Que ha tallat aquesta acció de perill del Barça, perquè si no ja parlaríem també d'un 1 contra el porter. I justament parlem del quart gol. Però moment, minut 28 amb 14 segons. El Barça que guanya 3-0 còmodament en la seva estrena de cap aquí a Pineda de Mar. Sí, l'any passat vam disfrutar d'una final Barça-Madrid. Va guanyar el Madrid 1-0. 1-0. Aquest any veurem si veiem un altre clàssic. Tens. Doncs veurem ara, li ha guanyat una mica la partida en velocitat. D'aquella manera es queixa el dorsal número 20, Zavas Teodorou, jugador xipriota, que li ha guanyat en cursa el dorsal número 3 del Barça, el defensa que hem parlat tant i bé, Andrea Natali. Veus, aquí sí que l'ha guanyat la partida i ha estat allà en freca-freca. Bé, no s'ho ha retrat. Un aspecte molt important a comentar a nivell tècnic, quan portes la pilota conduïda has d'intentar... A veure, ara t'ho explico. El motoret amb Vila, un altre cop, una passada molt bona, projectant-se a la mitja d'atac. En l'Andri no arriba, però molt present, anant endavant de cap al centre, li oferim moltes coses en atac. Aquí veiem el Finling. Mare meva, li ha trencat el maluc pràcticament amb aquest toc. Era primer un 2 contra 1 i després un 3 contra 1 d'en Vila. I quina sotaneta més maca, deixant mostres, cosetes, a moda en Vila. Sí, deia l'acció anterior entre Andrea Natali, el central del Barça, i Saba Teodorou, el punta del Pafos, va sortir guanyador del duel al central del Barça, per un motiu evident. El
el punta del Pafos, si tot no ha utilitzat el braç per protegir la pilota i guanyar la posició. És molt important, quan vas al duel, obrir el braç. Imagina't que estàs jugant a bàsquet i amb una mà estàs botant i amb l'altra estàs apartant el rival. Doncs això exactament igual al futbol s'ha de fer. I molts jugadors no utilitzen els braços. Un jugador que utilitza molt el braç, que és molt fàcil de reconèixer, és Leo Messi. I no ho apreciem. No. Sempre mirem les cames, el regat. És una roca, a més a més. No, és un jugador que utilitza moltíssim els braços per protegir la pilota. Tant en bàsquet com en futbol, sobretot en bàsquet, ara, sí. Xiulen molt més que no pas abans. Si fas una miqueta de desplaçament... Ah. Anem a veure la repe. Veus? Aquí. Veus el braç? Veus el braç d'Andrea Natali? No, manga, aquí... Aquí veus... Jo 3 a 0, crec... xiulo penal. Sí, és, a veure, pot xiular penal... Perquè vulguis o no desequilibres, perquè vas amb... Tot, moment, que corre cuita, la centrada directament a fora. El que dèiem, sense conseqüents a l'atac del Pafos. Sí. Aquest desplaçament, quan tu encara hi vas molt ràpid, quan mous el braç, una cosa és col·locar el braç per agafar terreny i zona, però si ja el desplaces una miqueta, i desequilibres, per mi això, penal. És i més amb un 3 a 0. Veure, i més amb un torneig jugant. T'ho puc comprar per aquest motiu. T'ho puc comprar per aquest motiu. Però ni si no, és... de correcció pel punta del Pafos, li has de dir després de l'acció, al vestidor, jo li diria molt carinyo, màquina, utilitza el braç esquerre per protegir la pilota. Doncs mira, aquí tenim el protagonista de la jugada, que xuta, centraleta cap a Iker, però l'havia rebotat en els centrals del Barça, el bo Torouk ho està intentant, sí. Ja. Però sense sort. Mira. Ja el tenim, el Modern Sabas. Sí, què ha fet que no, que com hem comentat abans, abans de xutar, quan no mires objectiu... Ha fet un Giovanni. Sí, xutes per xutar, doncs això és molt complicat que acabi en gol. Amb els ulls tancats... Has de buscar sempre objectius, sempre buscar una destinació. Sense mirar és complicat les rematades. Doncs com dèiem, ens agrada tenir debats com aquest perquè també ajuda els coneixements futbolístics, l'intercanvi de coneixement, perquè aquí estem també per aprendre. No només els jugadors, els tècnics, sinó també els que som aquí comentant els partits, perquè cada dia s'ha d'aprendre quelcom de nou. I tant. Queden res, 3 minutets perquè acabi aquest partit. Hem de dir que el Girona i el Ramon podran veure a través de l'streaming online, a través de la web de l'Esport 3, i si no, tot just quan acabi el Madrid i Girona. Queda dit. Aquí tenim en Vila, que diríem que ha estat el més destacat positiu d'aquesta segona part del Barça. Recordem que ha sortit per la lesió d'en Shane Kluivert quan portàvem pràcticament l'equador de la primera part, i a partir d'aquí ha crescut el nano i el partit exponencialment. A banda esquerra, el control de Drop, però fora de joc, offside, venia en la nit. Ja tenen 3 minutets, no afegirà gaire l'àrbit en el dia d'avui, el bo d'en Carballà. Per tant, victòria del Barça, que tindrà que es punxet el Serró, i que intentarà rescabalar-se de la derrota l'any passat davant del Real Madrid en la finalíssima per 1-0, un Barça que guanya, recordem, el 2019, a Madrid, precisament, empatant el partit del temps reglamentari 2-2 i posant els penals 4-2, i el 2016 també empatant a 2 amb la final davant de l'equip per equip de l'Espanyol i guanyant els penals el 2016 per 4-2, i després també ja per 3 cops la final per 107 en... Per cert, el Barça. Aquí amb el Murri un altre cop, recuperant en Pedro, combinant cap a l'Adri. Sí, Òscar, s'ha dit que el trofeu és brutal, és espectacular. Ben maco, Mereix la... realment... Se'ls gasten, Sí, sí. Aquí a Pineda se'ls gasten. Realment és una imitació de la Copa del Món. 1,30 d'alçada que fa el trofeu i realment és espectacular, semblant al trofeu Teresa Herrera, amb una altra forma. Mític Teresa Herrera. Però és un trofeu preciós el que té el backup. Quan es disputaven els trofeus? M'agraden molt, els tornejos, sí. Ja, el Bernabéu, el Gamper, que aleshores era semifinals i final. Sí. El Ciutat de Barcelona, de l'Espanyol. Sí, a veure... Ens queda un minut, ho diré ràpid. El Guardiola es queixava aquests dies de les lesions dels jugadors, dels partits, però clar, també està ficat ell al circ. Clar, per cobrar 20 milions d'euros, s'han de fer els partits als Estats Units. El peix que es mossega l'aigua. Llavors, aquí, entre tots, si volem equilibri i volem que torni al futbol romàntic, el que ens agradava, aquí s'han de posar límits salarials, si no, això és impossible. Som a les acaballes del partit, Andró, combina amb Pedro, cap a Alba. Alba s'ha de passar, però molt bé, l'arribada lateral, però també impossibilita que hagi més aquesta jugada en atac. Estem ja al llindar del final del partit, pràcticament els últims segons, 10 segons quedaran perquè acabi aquest Barça 3, Pafos 0. Molt superior al Barça. Molt. El
Prieto. I aquí tenim final del partit, Barcelona-Real Madrid. Fins ara mateix, gràcies per la seva presència i presència. Fins ara. Fins ara.